otra final y poder ganar un título más. ¿Qué tal? Ramón Salmorri de Catalunya Ràdio. El Leo, si t'ha costat molt aixecar-te després del que va passar contra el Liverpool i si tens la sensació que amb aquesta final de Copa us hi jugueu alguna cosa més que un títol. Gràcies. La verdad que sí, que fue un golpe muy duro el que recibimos, tanto yo como todo el vestuario. Le costó levantarse, creo que se vio